I a partir d'avui mateix, els usuaris de Renfe ja poden recollir els abonaments per poder viatjar gratuïtament a través d'alguns dels seus serveis ferroviaris, entre ells el de Rodalies i els trajectes de mitja distància. Es poden aconseguir a través de l'aplicació de la companyia o a les mateixes estacions de tren. Viatjar amb Rodalies a Renfe serà gratuït a partir de l'1 de setembre, però els més previsors avui ja s'han acostat a les estacions per recollir els abonaments. A Vilanova s'han pogut veure en alguns moments del dia cues d'usuaris davant les màquines d'autovenda de bitllets i de les taquilles per aconseguir-los. Per obtenir-los cal registrar-se prèviament. Avui alguns ja ho havien fet i l'han pogut recollir només ensenyant un codi QR, però molts s'han registrat avui mateix. També cal abonar una fiança de 10 euros que es tornarà a l'usuari a finals d'any, quan acabi la gratuïtat, sempre i quan s'hagin fet un mínim de 16 viatges en aquests 4 mesos. La gratuïtat del servei serà vigent de l'1 de setembre al 31 de desembre, una mesura que busca fomentar l'ús del transport públic en detriment del vehicle privat, fer que la mobilitat sigui més sostenible i reduir la dependència energètica. Els usuaris de Renfe que avui s'han acostat a l'estació de Vilanova valoren positivament la mesura, que beneficia molts, sobretot els que agafen el tren cada dia, a la vegada que confien que el servei sigui satisfactori durant els 4 mesos que s'aplicarà aquesta gratuïtat. Ha fet doncs, molta gràcia l'agafar aquesta targeta, però sobretot per descobrir una miqueta més la zona. No és per feina, sí que abans l'agafava per feina, però ara doncs, ho volem aprofitar per tota la família més bé. I bueno, per anar a Barcelona, fer una mica de turisme sobretot, i és això. Pues genial, porque yo lo utilizo todos los días, de lunes a viernes para ir al trabajo. Me he entrado justo hoy porque iba a sacarme el carnet, bueno, la tarjeta mensual, y bueno, pues estupendo que hasta diciembre podamos tener, viajar gratuitamente todos. Cada dia sempre l'agafo, doncs a mi em serveix de molt. I més de setembre, ara fins a desembre, que són aquests 4 mesos, doncs em va molt bé, la veritat. És una, crec que una mesura útil, la veritat, i tot i que esperem que la Renfe funcioni com toca, però bé, jo ho trobo una bona mesura.